l'ensenyament. Les armes maten, les armes no eduquen. Fora l'exèrcit! El saló! Les armes no eduquen! Fora l'exèrcit! Posa'le la regla aquí. Desmilitaritzem l'educació! Desmilitaritzem! Cossos militars per a escoles i hospitals! Per escoles i hospitals! Pressupostos militars per escoles i hospitals! Pressupostos militars per a escoles i hospitals! Pressupostos militars per a escoles i hospitals! Aquesta acció pacífica i no violenta, a diferència del que fa l'exèrcit, ells ho necessiten. Mentre ells tenen les armes, per això hem vingut aquí a fer aquesta acció que des de fa molts anys es fa. Gràcies a tots. Maten, les armes. Ei, ei! Les armes maten, les armes no eduquen, les armes maten, les armes no eduquen. I es situa la resolució de conflictes en el marc de l'acció educativa com un dels objectius principals, que és capacitar els alumnes per comprendre llur entorn i per relacionar-s'hi d'una manera activa, crítica, cooperativa i responsable. La LOMCE, la Llei Orgànica per la millora de la qualitat educativa, també suposa un greu retrocés en el model d'educació pública, que es tracta d'una llei reflex d'una cultura neoliberal devoradora.